Hola, soc Débora Escrivà i us dono la benvinguda a la sessió en què treballarem les pràctiques sobre la conjunció de coordinació adversativa si-no. L'objectiu d'aquestes pràctiques és assolir els aspectes teòrics següents: reconèixer quan s'ha d'usar si-no, conjunció de coordinació adversativa, o si-no separat, que correspon a la conjunció de subordinació condicional més l'adverbi de negació no. I després, reconèixer les errades més usuals que es poden cometre escrivint. Tot seguit, el que us comentem és que preneu nota dels exercicis, els resoleu i que us agafeu el temps necessari per consultar les solucions que també us donarem. Aquesta és la pràctica que us hem preparat. Són 8 oracions en les quals trobareu una errada que recollirà l'aspecte teòric que us hem comentat abans. Les solucions que us proposem són aquestes. Per a la primera oració, no és aquest el curs que jo vull, sinó aquest altre. Fixem-nos en l'estructura de la frase. No A, sinó B. El parlant ha escrit si-no separat, que correspondria a la conjunció de subordinació condicional més l'adverbi de negació, però si ens fixem, nosaltres així no estem introduint cap condició negativa, sinó que estem negant un element i afirmant-ne un altre. Per tant, nosaltres hem d'escriure si-no junt i el que tenim és una oració de tipus adversatiu. La segona oració diu: si no vaig al despatx ara, hauré d'anar demà al matí. En aquesta oració el parlant ha escrit si-no junt. Aleshores, fixem-nos, nosaltres tenim ací el que s'anomena tècnicament pròtesi o l'oració on introduïm la condició, siga positiva o negativa, en aquest cas negativa, i després l'apòdosi on nosaltres tenim l'oració que diríem la principal, la que no depèn de ningú, on el que diem és el que farem. Aleshores, nosaltres en aquest cas, si el que estem introduint és una condició negativa, nosaltres no podem escriure si-no junt, sinó que l'hem d'escriure separat. Per tant, tenim una oració condicional negativa i hem d'escriure si-no separat. La tercera oració diu: es deixaran la sala gran per al curset, si no haurem de demanar una aula. En aquest cas s'ha escrit si-no junt. Si nosaltres ens fixem, se sobreentén així una oració, és a dir, la pròtesi que parlàvem abans. Si no ens deixen a la sala gran, haurem de demanar una aula. Aleshores, en aquestes oracions hem d'anar sempre molt amb compte. Sempre hem de tractar de veure si el que estem fent és contraposar elements, A, o si no A, B, o el que estem fent és sobreentenent una condició negativa, el que tècnicament, com dèiem, s'anomena la pròtesi. Per tant, nosaltres així el que hem de fer és escriure si-no separat. Per a la quarta oració, ens proposen: no m'he comprat uns pantalons blaus, sinó uns pantalons blancs. En aquest cas estem dient no A, sinó B. Aleshores, estem negant un element per afirmar-ne un altre. Això correspon a l'estructura de l'oració adversativa, en la qual no hem d'utilitzar si-no separat, sinó junt i amb accent tancat. En la cinquena oració ens diuen: no vull anar-hi amb avió, sinó amb tren. Novament, així estem negant un element, avió, i afirmant un altre element, tren. Aquesta estructura correspon a l'oració adversativa i, per tant, no podem escriure si-no junt, hem d'escriure si-no junt, però així buscàvem per vos memòria que hem d'escriure si-no amb accent tancat, mai amb accent obert. Recordem que l'accent obert és per a però. Aleshores, el resum de la frase seria: neguem l'element A, afirmem l'element B
i aleshores el si no estava escrit correcte, però ens havien deixat l'accent, i l'accent sempre tancat. La sisena oració diu: si no vols quedar-te endarrerit, inscriu-te en el curs que s'anuncia en la web. En aquest cas s'ha escrit el si no junt, però així nosaltres el que estem introduint és una condició negativa, o el que s'anomena tècnicament la pròtesi. Per tant, així si no pot anar junt, sinó que ha d'anar separat, perquè el que tenim és una oració condicional negativa i aleshores escrivim el si no separat. Per a la setena oració ens diu: al despatx no ha vingut Joan, sinó Jordi. S'ha escrit el si no separat, però així nosaltres tenim l'estructura, novament, no A, sinó B. Per tant, és una oració de tipus adversatiu i el que hem d'escriure és el si no junt amb l'accent tancat. I ja per acabar, la vuitena oració diu: podem parlar sobre el projecte avui. Si no, parlarem demà al migdia. Així, novament, us crida l'atenció, si no, així s'està sobreentenent una oració condicional negativa, se sobreentén la pròtesi: si no podem parlar sobre el projecte avui, parlarem demà al migdia. Aleshores, està incorrecte escriure si no junt i l'hem d'escriure separat. Fins ací les pràctiques. El resum de les pràctiques. La conjunció de coordinació si no, sempre escrita en un sol mot i amb accent tancat, com havíem vist en l'oració anterior, és adversativa i apareix sempre formant part de la construcció no A sinó B. I la combinació si no correspon a la conjunció condicional sí més l'adverbi de negació no i expressa una condició negativa. Us passe una bibliografia i uns recursos per a treballar a l'aula, al CAF i també material en línia que està en aquest enllaç que correspon a l'àrea de promoció i normalització lingüística. També un enllaç, una informació de contacte per si us sorgeix algun dubte. Moltes gràcies per la vostra atenció.